Salom, en aquest tastet us voldria parlar de la perashà que ens trobem, que és la perashat Korach, i una mica de les característiques de personalitat de Korach i de Moshe, que d'alguna manera són dues personalitats complementàries o que podrien haver estat complementàries però que van acabar sent oposades. Tres característiques molt importants de la personalitat de Moshe són la humilitat, la honestedat i la modèstia. Analitzem una mica cadascuna d'elles i contrastem-les amb Korach. Per començar tenim la humilitat. La humilitat què és segons la Torà? Segons la Torà la humilitat és saber quin és el teu lloc. Sabia Korach quin era el seu lloc? Veiem clarament que no. Veiem clarament que ell el que volia és suplantar la posició de Moshe. Moshe, al seu torn, sabia perfectament quin era el seu lloc, producte d'un treball que havia fet des de la seva infància per trobar la seva identitat. Korach, en canvi, aquest treball ja el tenia fet. Estava des de sempre en una família de Leví, estaven visquent a Goshen, ho tenia tot mastegat d'alguna manera i va poder desenvolupar les seves característiques d'una manera molt donada. La segona característica és l'honestedat. Podem definir l'honestedat com mostrar només la veritat de les coses. En aquest cas, Korach, quan s'oposa a Moshe i li diu amb quin dret vosaltres us erigiu com a líders del poble, està faltant realment el que seria l'honestedat. Perquè una persona honesta reconeixeria que l'autoritat de Moshe venia directament de l'Etern. Una persona honesta reconeixeria que Moshe havia ascendit en la meritocràcia en el poble d'Israel. Per una banda, reunia les condicions de que era Leví, per tant la part hereditària la tenia coberta, com també Korach la tenia coberta, aquesta part hereditària, perquè Korach també era Leví, però en canvi Moshe tenia la part meritocràtica molt treballada, ja des de que havia marxat d'Egipte després de matar aquell esclavista, aquell capatàs que maltractava l'hebreu. En canvi Korach sempre havia tingut tot molt mastegat a la terra de Goshen, com he comentat abans. I la tercera característica és la modèstia, que la modèstia la podem definir com la contenció en les formes. És bastant evident que Korach ho tenia difícil en aquest sentit, posar limitació en les formes, perquè ell era molt ric, potser era el més ric de tot el campament d'Israel, i podem suposar que ell no era especialment modest. En canvi Moshe, ell anava vestit de blanc, un color que intenta demostrar, a part de puresa, intenta demostrar també modèstia, i a banda d'això, ell no era ric. Era una persona que duia una túnica sense butxaques perquè ningú sospités que ell s'havia posat coses a la butxaca del Mishkan, i per tant, en quant a contenció de formes, ningú podia superar a Moshe. Algú el podia igualar, com per exemple a Aaron, en el dia de Yom Kippur, però ningú superar. En aquest cas, Korach tampoc va mostrar contenció de formes quan hi va plantar cara d'aquesta manera tan descarada en el mestre Moshe. Així doncs, hem vist les tres característiques principals de la dirigència, en aquest cas de Moshe. La primera és la humilitat, que la humilitat és saber quin és el teu lloc. La segona és l'honestedat. L'honestedat és dir sempre la veritat de les coses. I la tercera és la modèstia, que la modèstia és mostrar una simplicitat i una contenció en les formes. Shalom.